La tardor de l'any 2010 van quedar enllestides les obres de l'ampliació de l'Hospital Comarcal Sant Bernabé de Berga, que a més del nou edifici incloïen un nou vial d'accés des de la rotonda de l'entrada Berga Nord de la carretera C-16. Ara, després de gairebé 8 anys, l'Ajuntament ha decidit obrir aquest carrer al públic. Aquest mes de gener s'iniciaran les obres d'adequació consistents en la instal·lació d'enllumenat, senyalització viària i implantació de 42 noves places d'aparcament de zona blava de tarifa reduïda pels usuaris que accedeixin a través del nou vial. Els treballs tenen un pressupost de 9.000 euros finançats a través de fons propis de l'empresa municipal BRG Serveis, encarregada de la direcció i gestió facultativa de les obres. La previsió és que el mes de febrer ja s'hi pugui accedir. L'objectiu d'aquesta obertura és ampliar la zona d'aparcament de l'hospital al voral esquerre de la calçada del nou carrer i millorar la seguretat dels vianants que ja no hauran de circular per la calçada de la carretera de Ribes a l'alçada de la benzinera per accedir a l'hospital. Després de 7 anys, el vial d'accés presenta algunes zones malmeses per esllavissades de terra, esquerdes a l'asfalt i invasió d'herbes en algunes zones. El projecte original de l'ampliació del centre sanitari preveia accedir a l'hospital per aquest accés a través del nou edifici construït l'any 2010. A partir de l'any 2011, la manca de recursos va obligar a abandonar aquest plantejament i a reformular els usos previstos per les noves instal·lacions, que s'han obert a mig gas, amb la zona de rehabilitació a la tercera planta, arxiu i oficines en funcionament. L'obertura del vial d'accés, però, no implicaria a curt termini l'entrada directa a l'hospital a través del nou edifici, les portes del qual continuaran tancades.